L'exposició Desperta Europa es pot veure a la Presó Model de Barcelona i el que fa és recordar-nos tots aquells moviments de solidaritat d'arreu d'Europa que va haver-hi amb el poble de Bòsnia i Herzegovina durant el conflicte als anys 90, sobretot el setge de la ciutat de Sarajevo entre el 92 i el 96. I fem un especial focus en la relació històrica entre les dues ciutats, entre Sarajevo i Barcelona. For young people, there are two good reasons to visit such an exhibition. First, often they don't know what happened in the 90s in general, and especially not about all this solidarity. And on the second hand, can be an inspiration and a reflection also for young people that it's possible also for them to do something.